digo es que hace unos meses hubo una operación represiva y se llevaron a una compañera acusándola de atracar bancos en Alemania. Entonces, a medida que se acerca el juicio, pues se han ido realizando diferentes manifestaciones como muestra de apoyo. Nosotros no juzgamos si es inocente ni culpable y nos da igual. Consideramos que cualquier expropiación de bancos es totalmente legítima. La detenció es produeix aquest 21 de juny a Barcelona, on un company és acusat d'haver participat a l'atracament de novembre de 2014. Empresonat a Soto del Real i extraditat a la presó d'Alemanya d'Aschen, on es troba a l'espera de judici en una situació semblant a les dues companyes. Totes aquestes detencions són producte d'una intensa i estreta col·laboració entre policies europees, una col·laboració que es concreta a través de l'intercanvi d'informació i favors. En allò concret, la base de la investigació es fonamenta amb els rastres d'ADN que la policia alemanya decideix contrastar amb les dades de la resta de policies europees. A partir d'aquest moment, s'estrenyen uns llaços policials que segueixen materialitzant-se a través d'euroordres i col·laboració tècnica. En aquests moments, la primera companya jutjada es troba ja entre la seva gent després de la sentència absolutòria el 8 de desembre. El proper 23 de gener comença el judici de les altres dues companyes, acusades de l'atracament de 2014, judici que es preveu llarg i amb moltes sessions. Sigui quin sigui el resultat final del circ mediàtic i judicial orquestat pels defensors del capital, sempre estarem del costat de les que lluiten i mai d'aquells que s'enriqueixen fent les nostres vides cada dia més miserables. Rebutgem frontalment i no farem servir el discurs pervers d'innocència i culpabilitat. És moment d'intensificar la solidaritat en totes les seves formes, de fer-lo sentir encara amb més força que no estan soles i que la lluita continua. Ni culpables ni innocents, simplement anarquistes. Anarquistes preses! Anarquistes preses! Llaman crisis, pero es el capitalismo que utiliza estos procesos para reinventarse a sí mismo. Sutil engranaje de una máquina asesina. El tercer mundo está a la vuelta de la esquina. Cada día menos pan, pero más municiones. El ejército en las calles va a tomar posiciones. Pido hijos sin poder por encima de las personas. Gritos y piedras contra pelotas de goma. Una familia entera en la calle se ha quedado. Alguien que no podía más se ha suicidado. Un nuevo luchador, torturado, encarcelado. Esto tiene un nombre fácil, es terrorismo de Estado. Solidaridad y apoyo mutuo a nuestras armas. A veces no bastará solo con palabras. El futuro será nuestro y no será el que ellos nos dicten. The future is still unwritten. El futuro es nuestro, el futuro no está escrito. The future is still unwritten.